La lluita popular ha aconseguit aturar algunes operacions especulatives de gran abast, com el projecte Eurovegas, però no ha tingut prou força per evitar la desviació del riu i moltes altres operacions immobiliàries i urbanístiques que han provocat una devastació irreversible. No cal posar gaires xifres a aquesta realitat que el Baix Llobregat coneixem prou bé, però volem recordar que ja s'ha perdut el 60% del territori del Delta, que és una zona de gran valor ambiental i agrícola. La part privada de l'empresa Aena, que és el 49% dels propietaris de l'empresa Aena, una gran part d'aquest accionariat són grans fons d'inversió com per exemple BlackRock, que són un dels grans propietaris dels comerços hotelers d'aquí a Barcelona. Llavors és com, potser o segurament aquestes ampliacions, el que rau a sota de tot això és que hi ha uns interessos de tots els grans negociants que juguen amb les nostres vides com els dona la gana, que ara han decidit que l'ampliació del aeroport els anirà perfecta, perquè així el turisme creixerà i hi haurà més gent que transitarà els seus hotels. És a dir, les ampliacions nosaltres no les entenem com que responguin a interessos de la població local ni de la població general del nostre territori i per tant diem que no ho veiem aberrant.